Capítol 6. Com fer una factura. T'expliquem les parts que ha de contenir una factura i la seva importància. 1. Numeració i data. Totes les factures han de tenir una numeració correlativa i no hi pot haver salts en la numeració. La data de la factura ha de ser també correlativa i seguir un ordre. 2. Informació fiscal. Has d'incloure les dades fiscals de qui la emet i de qui la rep. Nom complet, adreça completa i NIF. 3. Descripció de la venda o servei. Has d'indicar clarament allò que estàs venent o el servei prestat i ha de ser el més breu i concís possible. 4. Valor facturat. Has d'indicar el preu unitari i amb la moneda corrent i ha de tenir 2 decimals. 5. Base imposable i desglossament fiscal. Base imposable és la suma total de la factura. IVA repercutit, percentatge de l'IVA aplicat i l'import resultant, amb signe positiu. Retenció d'IRPF, percentatge de retenció aplicat amb signe negatiu. Total de la factura, import resultant que el client ha d'abonar. I recorda, l'IVA i l'IRPF es calculen sobre la base imposable. Finalment, 6. Forma de pagament, habitualment per transferència bancària. No oblidis indicar el número de compte i els codis BIC o SWIFT per les transferències internacionals.